Muchas gracias, señor Legarda. Por el Grupo Parlamentario Republicano tiene la palabra el señor Salvador Yduk por un tiempo de 7 minutos. Buen día, gracias, presidenta. Señora Rocío de Mer, la verdad, no me gustaría que nunca tuviera de encontrarse usted con el dilema de tener de coger una barcaza con su hija de 7 años para huir, no sé si de la guerra, quizá de la miseria, quizá de la pobreza extrema, tener de cruzar un océano, que haya alguien que una barca diga que esto es una barca que está deliberadamente rota y los deje morir en el mar, o que llega a un país gobernado por la extrema derecha. Ojalá no se encuentre nunca usted en este dilema, porque és terrible. Dit això, a mi me preocupa més, o em preocupa més, que l'extrema dreta em preocupa molt, però em preocupa més la resta de la càmera, no? La resta de la càmera, i per què em preocupa més la resta de la càmera? Perquè aquesta ILP, abans vam fer una PNL, aquesta ILP de regularització express de 500.000 persones va ser presentada ja fa 3 anys. 3 anys. I encara estem aquí. 3 anys en el qual vam demanar que es tingués ja, s'obrís una ponència de llei per regularitzar 500.000 persones, moltes de les quals cada dia que esperen és un dolor que pateixen. 3 anys. 3 anys per mi és una falta i és una vergonya i una falta de respecte a la democràcia, perquè una iniciativa legislativa popular és l'únic mitjà que tenen els ciutadans per poder portar lleis aquí que siguin tramitades i que siguin votades. Llavors, realment em fa vergonya avui, una vegada més, per enèsima vegada, tindre de defensar aquestes coses que per mi em semblen tan elementals. És un insult a la democràcia. Però no només per raons democràtiques, això ja hauria d'haver estat en una ponència, discutiu i aprovar-ho, evidentment. No podem que torni a passar allò que va passar l'any passat, que es va quedar una vegada més amb l'expectativa troncada de milers i milers de persones. L'extrema dreta diu que fan falta milions de persones, però és que no venen aquí per gust, venen aquí per treballar, però quan diu el senyor Escrivà que fan falta 300.000 persones a l'any, no és perquè tinguem quasi prop de 300.000 persones cada any i poden ser milions al llarg dels anys, però no és simplement per raons humanitàries, és per necessitats econòmiques. És que sense la immigració, aquest país sense immigració seria un país aturat, estaria un país absolutament aturat. Un dia sense immigrants seria un país aturat. I molts d'aquests immigrants van ser regularitzats en regularitzacions express fetes pel Partit Socialista i el Partit Popular, gràcies a aquestes regularitzacions express. Però a banda de raons democràtiques en majúscules, els donaré 3 motius pels quals crec que hem de tirar endavant i anar molt més ràpid del que estem fent. Som massa hipòcrites amb els valors que diem defensar. Si som coherents amb els drets humans que diem defensar tots plegats, no podem permetre que milers de persones visquin en condicions de pobresa i exclusió social. Aquestes persones són treballadores i treballadors, no tenen una etiqueta, són persones igual que tots nosaltres i que es troben, per unes faltes administratives, es troben en aquests moments exclosos de la sanitat, de l'educació, del treball digne, persones que es veuen obligades a viure en habitatges indignes, etc. Mantenir persones en situació irregular els exposa a explotació laboral, a vulneració de drets bàsics, a la tracta amb finalitats d'explotació laboral i explotació sexual, etc. Jo podria fer un drama de cada una d'aquestes persones aquí, com s'ha fet aquí fa una estona. Podria fer un drama horrorós, terrible. I això no permetria ser segons quines generalitzacions.
Però sí que és veritat que la gent que està en situació irregular és molt més fàcil de ser explotada o que la maldat pugui anar contra elles amb una gran facilitat. Alguns són molt valents amb els pobres i els exclosos i molt covards amb els poderosos, com sempre. Com deia abans, senyores i senyors, no tirar endavant aquesta llei és permetre una forma moderna d'esclavatge que afecta milers de persones als nostres respectius pobles, a les nostres respectives nacions. En segon lloc, si no es vota sí per conviccions democràtiques o humanitàries, fem-ho per raons econòmiques. Fem-ho per raons econòmiques. Ha estat demostrat que la regularització beneficia no només als immigrants en situació irregular, sinó també a l'economia i a la societat receptora. Els nostres països estarien aturats avui mateix, sense la immigració que ha arribat a aquest país. Algunes, com deia abans, regularitzacions expresses fetes pels partits grans d'aquesta cambra. Una regularització express aumentaria immediatament les contribucions a la seguretat social, a la hisenda, a la fiscalitat pública i impulsaria una activitat econòmica legal. En tercer lloc, no podem oblidar la contribució dels immigrants a la riquesa cultural i social dels nostres països. La diversitat és un valor positiu que enriqueix les nostres respectives nacions i cultures. Res dels que som aquí seríem iguals sense la immigració. Absolutament res. Ni Catalunya seria igual sense la immigració. Fins i tot diria que la immigració és una bendició pels països que tenen la sort de rebre immigrants, no la desgràcia d'haver de marxar per no tindre un futur en aquest propi país. Tots són fruit del mestissatge cultural. Tots són fruits del mestissatge cultural. No hi ha ningú que s'escapi d'aquí. Si no, reviseu els cognoms. Avui dia hi ha un racisme cultural que substitueix el racisme biològic. Però és el mateix, té els mateixos objectius, que és diferenciar les persones, fer que unes siguin millors que les altres. Pensar que tothom és igual pel color de pell, ara diuen que tothom és igual per la seva cultura, com si la cultura fos incrustada com una cosa hipodèrmica en la qual ja no hi ha individualitat, hi ha només grans col·lectius que mereixen només per ser d'una determinada cultura, han de ser perseguits o han de ser vigilats o són sospitosos de la maldat. La maldat no coneix de cultures. La maldat no coneix de cultures, senyores i senyors. Dit això, una regularització express augmentaria immediatament, com deia, tot positiu per a aquesta societat, absolutament tots, com igual que els nostres joves que marxen cada dia fora. Tant de bo es poguessin guanyar la vida aquí, però marxen fora i espero que no es trobin en governs com alguns voldrien tindre. I per acabar, no inventem res de nou. L'estat espanyol ja ha fet 9 regularitzacions d'aquest tipus. Exactament, han fet 5 amb el Partit Popular i 4 amb el Partit Socialista. La d'avui de fa 18 anys. En resum, la regularització dels immigrants en situació irregular és una qüestió de justícia, d'humanitat i de pragmatisme. No podem continuar ignorant les necessitats i els drets de milers de persones dels nostres respectius pobles. És hora d'actuar amb determinació, fer front a aquesta situació amb serietat i urgència. I no només amb paraules, perquè les paraules ja sabem qui són els racistes. Però també en fets, i els fets potser estan en altres bancades si no aproven avui aquesta llei i si no es dona de papers i les possibilitats de viure dignament a 500.000 persones que estan aquí avui dia vivint a l'economia submergida. Moltes gràcies. Muchas gracias, señor Salvador. Por el Grupo Parlamentario Plurinacional Sumar tiene la palabra la señora Pin Ferrando.